Es comencem per fer la sola per les espardenyes, juguem en 5 ramals i anem fent el trenat en aquests 5. Primer que res, agarrem 2 manollets, els crucem, un per damunt i l'altre per baix, i ara esta que me'n queda així, la tire per baix, i ja en tinc 4. Entonces ara me'n falta uno, entonces ara ja comencem a agarrar d'ací. Este que estem fent de 5, això es gastava per fer la sola per les espardenyes, per forrar garrafes de vidre. En este que tinc així baix li l'añadís perquè este ara el partiré per la meitat i per a que no es quede fluixet d'espart, doncs entonces li fico este d'ací. Després la que es fa de 3, que és una trena normal i corrent, pues això ja es gastava per cosir els cabassos, per fer les caretes de les espardenyes, les taloneres. Este el partisc. Y entonces ahora es este per així. Bueno, ara és com si fera una trena de 3 a un costat. Passe per així i ara per baix d'ací. Entonces ara a este costat, a la dreta, me quedarien 2 ramals d'espart i a este costat me quedarien 3. Sobretot la de 3, la trena de 3, que és la més fineta, i es gastava per això, més que res per cosir. Entonces tornem a fer la mateixa jugada sense añadir-li a este costat, sempre añadim al costat de la dreta. Entonces ara este per baix, este per dalt, i ja torna a tindre 3 a este costat. I ara pues tornem a añadir-li 2 o 3 esparts. Esta la tirem per damunt, esta per baix i esta per damunt. I apretem. Cal anar en compte de que es quede ben apretat, perquè després es queda més consistent i no se t'escapa res. Bueno, l'època, diguem, per collir l'espart és en el mes d'agost, que és quan l'espart està bo per collir. Una vegada es collia, es pot treballar en cru o bullit, coure l'espart per picar-lo. Entonces es ficava, tenia que estar 21 dies a remulla, en aula corrent, perquè si no, si l'aulla es podrís, l'espart podrís l'aulla. Entonces té que estar en un puesto que sigui aula corrent. Una vegada ja l'havien bullit, entonces es començava a picar l'espart en les masses que es feien de carrasca. I una vegada estava picat, este espart ja està picat, es queda més fluix, es queda més, no punxa tant com l'altre, es pot treballar millor. I l'espart picat es gastava per coses més fines, com és lo de les espardenyes. Per exemple, per fer un cabàs, l'espart picat, sí, per fer la corda, per cosir el cabàs i ja està, però poc més. Així se començava, i ara rotllaves per començar la medida a començar així. I ahí tenies això. I això era la medida. Miraves segons la ratlleta i en acabar rotllaves en l'estopa que feies d'escabillos. Rotllaves això. I ara, segons la medida,
La medida la tenies clavada així en el banquet. Miraves la ratlleta, volies fer el de dona, o d'home, o de xiquet. Segons els números que fora la sola, ordies. La ordida consistia en estas cordes 1, 2, 3, 4 i 5. 5, este parell és de dona. Seria un 37 o un 38. I entonces posem que este sigui el 37. Li posaves 4, com té ahí, i en acabar agarraves el tros de corda per rotllar lo de damunt i així tenies una altra medida perquè t'isquera d'ample sempre igual. I ja tenies ordida per començar. I en acabar començaves a pel taló. Veus com està rotllada ahí, que és la rotllada que dic jo en l'estopa. I a començar per ahí. Ara mateixa, com estava ordida de molt de temps, ara no li cap tota la corda. I ara començaves a cosir-la. La maceta s'utilitzava molt, que la sola durara més o durara menys, també dependia dels punts que li pegares. A començaves així i ahir tu l'utilitzaves per... entrava fàcil. I ahí pues ja va un poc d'oli per quan veies que el càrrec mateix que costava més de travessar, en acabar. Així s'apretava més o s'apretava menys. Però primer no anava gens. I clar, ja l'agarraves així el cabillo, agarres per allí, i ho passaves, i enseguida tenies que estar per doblar-la per l'altre, i per l'altre, i per l'altre. En quant si se desmitjanava d'un puesto, agarraves la maceta i l'igualaves. I així era on estava el fer una espardenya bé o fer la mà. Entonces agarraves, estava el cabillo fet, perquè no estàvem sempre mirant així, no? Sinó que tenies... Al dia te'n fes dos dotzenes de parells o per ahí. O sigui que fes 24 parells de... Això agarraves així, ho passaves, en acabar, fes així, i apretar més o apretar menys. I en això consistia, així apretaves més, ahí apretaves menys per donar-li, anaves fent-la, no tenia ningú, on començava a ser-la sola, per fer-la bé o mal, era des d'ahí. I d'ahí, si iniciava voltes corda que estava desigual, doncs a lo millor te'n sobrava. Al rotllar-la després te'n sobrava perquè no era igual. Això ho agarràvem i ho passàvem per així, i a traure al revés. La canviaves, l'agarraves d'allà al fil i arribaves d'allà a la punta i tenies la sola feta. Si n'hi havia una més llarga que l'altra, no... I fer-la més llarga o més curta consistia en apretar aquests dos punts, més o menys. I ja estava la sola feta. I això era la feina de tots els dies.
Aquesta màquina l'únic que fa és posar una cinta d'estes al borde de la lona perquè no es desfé la gatxa i es quede més bonico, perquè deixi una espardenya millor acabada. Entonces esta màquina simplement l'únic que fa és al cosir, la cinta va cosint al costat. Este és el primer pas. El primer pas és pillar la tela, una lona o un panyo, o si és una tela més fluixa el que fa és forrar-se perquè tingui consistència. Si aquesta lona és molt fluixeta, no? Perquè n'hi ha moltes que venen forrades. Per forrar-ho, inclús si no venen de fàbrica, pillaven i feien una pasta en farina, la untaven i unien les dues teles. O sigui que això ho feien en casa mateixa. I després l'únic que fan és quan posen els patrons damunt de la tela, normalment esta per exemple, si té 3 peces, és la de davant, no? I els costats, i les dues orelletes, que estaran, és una altra peça que hi ha per allí. Entonces el procés és molt simple. Es posa el patró, no? Anant sempre cap a un costadet per tirar poca tela, després damunt la que tiren, després es gasta, fent reforços i tot, que no es tirava quasi que res. Entonces l'únic que fan és dibuixar-lo, amb la lapicera pillen, el dibuixen tot. Això és quasi com si fos un sastre, són els mateixos ferraments que un sastre. Una volta està dibuixat, simplement pillar les acides, pillar i retallar-lo. Si du revert, que és este canto, això es du a una màquina perquè li posen la cinta esta cosida per revetar. La cinta esta, deixar-la cosida al corte, perquè el corte no estigui així de lleig, perquè estigui ben acabat, perquè quede com això. Això antes ho feien a mà. La cinta esta, quan no tenien la màquina, entonces hi havia dones posant la cinteta esta cosint la mà. Entonces, per fer un simple corte estaven molt de temps. I clar, quan van posar la màquina, el posar tota la cinta, tot este revert, per ahí i per ahí. Al posar-ho tot això, la màquina està feta en un moment. Si l'espardenya du a voltes adornos, com això seria un adorno dels que posaven, això les que cosen ja li posaven l'adornet per on tinga que anar. Aquestes cintetes són per espardenyes de mudar, que són un adornet perquè no fora tota llisa. Entonces, una volta ja li s'han posat els adornos i s'ha posat el revet, en una màquina de cosir normal i corrent va i es cus tota. S'enjunten les peces i es deixa el corte ja cosit. A punt ja de dur-lo a la que té que cosir l'espardenya, que és la que enjunta el corte en la sola. Jo posava així, posaves el corte, ahí, tenies que usar així, per estacar els punxers a la sola. Si no el podies cosir, quan tenies que cosir, te s'enfolliria. Tenies que enjuntar una cosa amb l'altra. Això tenia que agarrar-se a la sola. I després així agarrar-ho.
entonces el giraves, i entonces el giràvem al revés, i es quedava el sol dins, i entonces quan s'era de gireta, després quan tornem a posar la forma i li posem la gireta, però això era ja per fora, quan l'espardenya ja estava feta. Entonces giràvem, llevàvem la sola, hi havia espardenyes que eren de gireta, que dèiem, que la gireta és anava així, fent la gireta, i després la retallàvem. I quan era girar l'espardenya, que només era cosir-la, la cosíem, i després és quan fèiem el passat. I si era només de gireta, era així, ja li posem la gireta. Ahir la gireta la posem, i després la retallàvem. La gireta igual es feia ara, sense cosir res, tota està caïda en punxetes, posàvem la gireta. O fèiem l'espardenya, la giràvem i després li posàvem la gireta. Segons cada cosa el que fora. Segons cada cosa, si l'espardenya era només així, o l'espardenya era girar i després la gireta. El que més fèiem per fora era normal, l'espardenya de cada dia. El passat era més fàcil, el passat era això. I ala. Pegàvem la volta, fem passat. Passem tota la sola, fent-li el passat. Tenim l'agulla passant fil, passem així. Això era fer el passat. I anem estirant i fem el passat. Jo no solia fer el passat, però com sé fer-lo, perquè això s'ha fet qualsevol, per enjuntar, fer així una so de fil, i així no durava més l'espardenya, si no se'n anava en seguida. Això era fer el passat. Estirar, punxar i estirar. Això era fer el passat. Això sempre ho feien les dones en casa, s'ho enduien i ho feien en casa. I jo dedicava més a lo més delicat, a la gireta i a les coses més delicades, que ens agradava que quedara més bé. I entonces és quan li picàvem i la deixàvem tota arregladeta, la sola i tota arregladeta. I jo li pegava pim-pam, tot perquè es quedava ben picadet, i ben asseat. I es quedava l'espardenya guapeta. La gràcia la tenies que donar després tu. La tenies que girar al revés, i entonces quan li tenies que donar la gràcia de l'espardenya. Has posat la punxeta ahí perquè no es mereixi la sola. La sola ja està al puesto, veus? I ara això es posa així, al revés, perquè després ho hem de girar. És així. S'han de posar unes punxetes, així mateixes, es té que posar una punxa. Jo me recordo que les meves treballadores de ma casa obrien el fil i feien per un costadet i per l'altre. I després, així, i anar rotllant, perquè això s'ha de passar per l'agulleta, i ara fa un nuguet perquè no se'n vaja, que de quan en quan se'n va, i ho hem de passar a altra volta. I feien així, veus? I feien primet, i després tenien aigua i ho banyaven i així podien passar les agulles bé del tot. I feien el nuguet i es despassava, perquè es despassa, saps? Però, bueno. A veure. Hem de començar així. Veus?
Mira, veus? És cosir. Cosir. Jo és que ho he fet perquè estigui a la meitat, veus? Ja està. Ara, veus? I ara me'n poso una aixina i l'altra aixina. Ara passa per ahí, pel mateix forat que ha passat esta. I apretadet. Per això estan els humans ixos. Perquè jo no ho faig perquè no ho faig com toca, però es farà, saps? I ara, veus, altra volta. Sempre que no xafi el bordillo això que és de la sola. Això que isca per la part de fora, que està, Però molt arranque tampoc perquè es desfaria. Ja n'hi ha dos punts fets. Veieu? Les meves treballadores de ma casa tenien les agulles en les mans, en les mans. I la lesneta, ahir damunt, perquè teníem un banc ahir, i ahir estaven totes les punxetes, els martells, i elles estaven ahir i així, en els dos puestos. I anaven fent. Elles no soltaven ni les agulles de les mans. Les tenien sempre agarrades així en les mans, sempre. I els guants, veus per què era? Per fer això. Veus? No soltaven les agulles i agarraven la lesneta i al mateix temps passaven esta i esta i estiraven. A totes les passades tens que fer la lesna, agarrar, punxar. Però veus, fent això i això. Això s'ha de gastar sempre. Veus? La cosida tota, com veureu, mira, veus, tota cosideta, i ara ja, com ja l'ha retornat darrere i tot, ja està ben cosit, doncs talli això i ja està. Ara s'han de retallar totes les sobres estes, perquè això, veus, aquestes astidores són més bones per a tallar que les xicotetes. I així, sempre com la puntereta és quadraeta, això s'ha de fer així, afinadet, un poquet. Tot el que sobre, tallar-ho perquè per dins estigui el més asseat possible. Saps? I ara ja llevar-li les dues punxetes d'ací, aquestes dues punxetes, estava més forta. I llevar això, perquè això és per donar-li ensanche per poder-la després girar, saps? Veus? I li dones amplura a lo que és l'espardelleta també. I ara d'ací es trau. I ja està. Ara d'ací gira primer això. Ara m'ajudaràs, saps? Perquè jo no tinc massa força per... Veus? Mira, ja ho tenim això girat. Ara hem de doblar un poc l'espardenya per poder anar fent això. Veus? Ja està. Ja està. Ja està. Mira-la. Veus? Tota ben feteta. I ara jo m'agradaria que quan apliqueu allí que les enformareu, les dos, la formeta, quan més grandeta millor, perquè elles queden rectetes, que es vegi que està feta bé, saps? I això, ho poses ahí, un poquet, i es queda més bé, veus? I anar estirant el cortet perquè... Ja està.
ja és, doncs, els ullets, posar-li uns ullets,